Sí, bueno, la Ribeta, bueno, ja fa molts anys que aquí al Forge es gaudeix d'un servei de llar d'infants, abans ho portaven els pares, com si diguéssim, fa molts anys, i llavors es va decidir municipalitzar-la, ¿vale? I llavors, doncs, des que va ser municipal, doncs, bueno, doncs ja va passar tot a establir les normes l'Ajuntament bueno, sí, l'antiguitat exacta no te la sé dir, però sí, ja fa molts anys que tenim una llar d'infants i tant. De fet, si no m'equivoco, va néixer com una iniciativa de diversos pares i mares del municipi que veien necessitat de tenir aquesta llar d'infants perquè fins aleshores no n'hi havia. Sí, clar, abans bueno, doncs ja passava que al poble normalment els nens els cuidaven els pares o els avis, però clar, amb el pas del temps, amb la modernització, doncs clar, les mares s'han incorporat al món laboral i bueno, era necessari que hi hagués una llar d'infants, i tant. I des de l'Ajuntament considerem que és un bé indispensable i sempre que puguem la tindrem, està clar. El que passa que fins aleshores, fins ara, aquests infants estan en aules prefabricades, no? I ara el que estan intentant tramitar és que es pugui fer un edifici i construir un edifici, una llar d'infants com a tal. Sí, correcte. Ara mateix estan en uns barracons al camí de Sant Antoni, i ara mateix ja hem finalitzat les obres a l'Avinguda Catalunya, una llar d'infants molt moderna, ecològicament sostenible, tot energèticament sostenible, i està just davant de l'escola. Llavors, clar, això serà molt i molt pràctic pels pares que poden portar els petits i traspassen un carrer i ja poden portar els grans. O sigui, en un minut deixes amb uns i amb uns altres, cosa que fins ara havien d'agafar el cotxe o anar caminant, desplaçar-se a l'altra punta del poble. Fins ara ha sigut més complicat. Jo com a mare, jo me'n recordo que tenia la gran a l'escola i havia de portar el petit a la llar d'infants. I me'n recordo que cada dia, vinga, ràpid, corre, que ja surten, va, que no vull que sigui l'últim el que el vagi a recollir. Clar, era una miqueta complicat. I ara, clar, tenint una llar d'infants just al davant de l'escola, guanyarem molt en qualitat de vida i tant. Explica'ns una mica, Francina, com estan a hores d'ara els tràmits? Mira, l'obra està finalitzada, ja s'ha fet el final d'obra, ja està tot perfecte, el que és referent a l'obra. I ara falta l'últim vestit blau d'un departament de la Generalitat. Això va passant esglaons, va passant de departament en departament, primer va anar al Departament d'Ensenyament de Tarragona, llavors d'aquí van anar a Barcelona i aquí va passant per diferents departaments. I ara, per el que me van dir, ja està l'últim departament. Llavors, jo calculo, espero, desitjo que no sabem, ells s'ho miren tot molt, no? Llavors, però jo espero que a veure si al mes de maig ens donen el vestit blau i una vegada ens donin el vestit blau, nosaltres ho podem fer molt senzill, o sigui, agafem la brigada un cap de setmana i ho traslladem tot, vull dir, a la que ens donin el vestit blau podem fer el trasllat molt ràpidament. Però, clar, fins que no ens ho donin, no ho podem fer. S'ha endarrerit tot això amb el tema de la pandèmia? Perquè justament aquests dies, durant ja mesos que estem parlant molt de molts temes, que al final, sense voler, la pandèmia ha trastocat alguns plans. No sé si en el cas, per exemple, de la llar d'infants del Forge ha sigut així, que haguéssiu acabat o s'hagués fet aquest tràmit molt abans, però amb el tema de la pandèmia sabem que hi ha prioritats i que ara prioritzem tema salut sanitari i tot això i potser ha quedat aquests temes en segon pla. Bueno, sí, però no et pensis, just per la pandèmia es va ficar l'obra quan hi va haver com es diu, ara no em sortirà el nom, allò de quedar general que tothom s'havia de quedar a casa aquelles setmanes, es va endarrerir durant aquelles setmanes l'obra. Després van continuar. Vull dir, una mica sí que ha perjudicat pels temes papers, per tema tot això. Clar, una mica sí que s'ha endarrerit tot perquè, clar, com que estava mig país paralitzat, doncs una mica sí que ho ha perjudicat. Però, bueno, l'obra s'ha endarrerit, però, bueno, ara al final ja està tot.
Per tant, entenem, Francina, pel que ens dius, que si tot va bé, el curs vinent ja podreu obrir la llar d'infants com a tal, en plena ocupació i ple rendiment, no? Sí, nosaltres contem al setembre seguríssim. Vaja, hauria de passar alguna cosa molt seriós perquè no pogués ser, però sí, en un principi al setembre hi ha tots els nens i si podem abans, Vull dir, a la que ens donin el vistiplau nosaltres fem el trasllat ràpid i corrents perquè tenim moltes ganes de que almenys els nenets que estan a la llar d'infants puguin veure la llar d'infants nova i puguin gaudir d'una llar d'infants tan bonica. I tant. Francina, també et volia preguntar, no sé si creieu que el fet ara de moment no tenir una llar d'infants com a tal i que els nens i nenes estan en aules prefabricades fa que potser algunes famílies optin per portar-los a una altra llar d'infants d'algun municipi proper? No sé si us heu trobat amb aquesta situació o creus que no influeix? No sol influenciar massa. Pensa, ara mateix tenim un equip educatiu de 3 noies. Han ficat una llar d'infants que, tot i ser amb barracons, és ideal. Vull dir, fan servir un mètode educatiu amb productes molt naturals, res de fitxes, tot un aprenentatge molt... No t'ho sé explicar, t'ho sabien explicar millor elles. Però jo sé que molts de pobles d'aquí al costat estan portant els nens a la llar d'infants d'aquí al Forja perquè fan servir un mètode educatiu que agrada molt, que és molt modern, són unes metodologies noves molt adients, no? Molt cridaneres. De fet, des del dia 11 de maig, si no m'equivoco, ja vau començar a obrir el període d'inscripció per de cara al proper curs. Com està anant? Preguntant-te com està anant, perquè, a més, si no m'equivoco, veu fer unes jornades de portes obertes a l'abril que van anar molt bé. Sí, mira, te comento. Les jornades obertes les van fer a l'abril, les van fer durant 2 dies. Un dia va ser per les famílies usuàries que van poder anar a veure la llar d'infants nova, i llavors el divendres següent van anar 11 famílies noves a veure els nous espais, que la Júlia, que és la directora, els expliqués el mètode educatiu i el funcionament diari de la llar. I bé, sembla que va tenir molt bona... Va anar força bé, la gent està molt interessada. I contem que l'any que ve, si tot va bé, tal com han anat les portes obertes, les inscripcions, com que encara no han finalitzat i ho fan tot a través online o una web de la Generalitat, el resultat final encara no el tenim. Quan s'acabi el període sí que ho tindrem. Però sembla que ha anat força bé. Jo crec que l'any que ve tindrem plena ocupació i si no faltarà poc. Francina, doncs esperem que la Generalitat us doni el vistiplau ben aviat, que pugueu, com deies, que al final ens explicaves ara que és un moment fer el trasllat, que ho teniu tot preparat, és només moure d'un lloc a l'altre i facilitarà molt la vida dels veïns i veïnes del Forja que tenen nens petits i nenes petites. Així que moltes gràcies, us seguim la pista, nosaltres estarem pendents de veure quan finalment la Generalitat us doni el sí perquè pugueu fer aquest trasllat i no res, moltes gràcies per atendre'ns avui a la plaça. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Quan vulgueu, molt bona tarda. Igualment, gràcies. Que vagi bé, adéu.